I el consell de la setmana és... com escollir el millor calçat per fer esport. Un dels estris més importants a l'hora de practicar esport és el calçat. Els peus són, en general, la part del nostre cos que està més en contacte amb el terra. Amb ells ens impulsem, ens movem i ens ajuden a coordinar la resta del nostre cos pel dia a dia i, és clar, per a la pràctica esportiva. És molt important saber escollir el nostre calçat esportiu per optimitzar la nostra pràctica i també per evitar lesions i males experiències. A continuació, un seguit de consells que us ajudaran a determinar quina és la millor elecció. 1. Sigues conscient de les teves pròpies característiques físiques. La teva anatomia condiciona la teva petjada, que pot ser pronadora, supinadora o neutra. 2. Tingues en compte la disciplina esportiva que practicaràs per fer una tria més adient. Per exemple, si el que practiques és el futbol, el teu calçat ha de portar un reforç a la part davantera per amortir els impactes amb la pilota. I 3. Recorda triar el teu calçat en funció de si practiques el teu esport a l'aire lliure o indoor. Per exemple, si practiques running, cross o activitats a la natura, el calçat ha d'estar ben ventilat, però sobretot hauran de proporcionar-te estabilitat i molta amortiguació, ja que en la major part dels casos el terreny és irregular i desgasta molt les articulacions. En canvi, si el que practiques són esports de sala, i depenent de si és una superfície sintètica o de parquet, caldrà que aquestes siguin lleugeres en el pes, amb una bona sola per aconseguir una millor fixació i flexibles per no entorpir la mobilitat. Tot i així, avui en dia hi ha un munt de botigues especialitzades amb grans professionals que et poden assessorar personalment en cada cas. Juguis el que juguis, pensa que els peus són els que et mouen i hem de tenir molta cura d'ells. Un consell per moure't tocant de peus a terra.